Arias Cañete representa els interessos de les petrolíferes. De fet, ell mateix ha traccions en una companyia petrolífera i, per tant, les nostres comarques amb Arias Cañete en Europa estan en perill perquè no hi ha cap dubte que defensarà les prospeccions petrolíferes a Columbretes i el fracking perquè defensarà els interessos de les grans empreses petrolíferes, que són els seus interessos, i no defensarà el medi ambient, la nostra pesca, el nostre turisme, els nostres pobles...